macho robótica y las gafas virtuales. Y ha estado chulo porque parecía como si te caías y lo tocabas. Cuando tocabas un pez se notaba como algo que te tocaba. M'agrada molt la ciència, per això hem vingut aquí. Hem fet un antiestrès, també hem descobrit com funcionen les impressores 3D i a més hem utilitzat les ulleres virtuals. A poder formar-se, a poder aprendre, a poder fer activitats que siguin les més innovadores, i això és més fàcil tenir-ho en un espai que vas actualitzant, que vas generant, comprant els elements que cal, que no a cada centre tenia aquesta dotació. I per tant, el que fem és generar un espai d'excel·lència, de tecnologia, per tal de que tothom de Viladecans, ja siguin escoles, ja siguin associacions, ja siguin persones a nivell individual, puguin practicar, puguin formar-se i puguin conèixer totes les possibilitats. Realment és una fantàstica idea que té un impacte claríssim no només en l'alumnat de primària, no només en l'alumnat de secundària, sinó que pensem que el que s'ha de posar en valor és que té un impacte en tota la ciutadania. Per tant, jo penso que apropar la ciència, la tecnologia, les matemàtiques a tota la ciutadania, sens dubte, doncs, és un element de progrés i és un element que cal felicitar.